Bé, bona tarda a tots i a totes. Gràcies per estar aquí en aquesta nova presentació de la Bienal. Us haig de dir que d'entrada estic molt content que m'hagi tocat participar aquí, perquè he tornat aquí després de quants? De 51 anys, perquè vaig estar aquí un parell de mesos en la residència aquesta, al 73. Em van detenir, curiosament, en una església que està aquí mateix, que és Santa Maria Mitjancera de totes les desgràcies, en aquell cas, i a l'Assemblea de Catalunya hi vaig estar aquí 2 mesos. I ara poder estar aquí en el pati d'entrada de la presó fent aquest acte doncs és tot una meravella i volia comentar-ho, encara que fos una anècdota molt personal. Bé, l'acte d'avui gira entorn de la ciutat i els canvis de la ciutat. I la idea, quan em van, diguem-ne, proposar participar en la Bienal, jo vaig proposar precisament, i em van proposar que féssim un tema vinculat als canvis de la ciutat. Acabava de rebre, feia molt poc, un llibre que ha editat el professor Alessandro Balducci, que ara de seguida presentaré, que l'ha editat la Fundació Feltrinelli de Milà, i es diu La città invisibile, quello que non vediamo sta cambiando le metropoli. Això que no veiem, però que està canviant les ciutats. I una mica la idea de fons del llibre, de totes les intervencions del llibre i el que ara el professor Balducci també incorporarà, és aquesta idea de canvis que es van produint a la ciutat, que no som massa conscients no els veiem o no... Sí que a vegades els veiem, però no entenem fins a on estan realment modificant l'estructura urbana. I jo crec que és una bona mirada. El professor Balducci va aprofitar també el que feia 100 anys que havia nascut Italo Calvino. Italo Calvino, molts de vosaltres sabeu que va fer un llibre que es diu Les ciutats invisibles, precisament. Llavors, ell utilitza aquest llibre, una frase del llibre que va escriure a la presentació l'any 72, és important la data, utilitza aquesta frase de la presentació de l'Italo Calvino una mica a l'inici del seu llibre. En la revista que estan repartint de Barcelona Metròpolis, que el primer article és precisament sobre el d'Alessandro Balducci, veureu que hi ha la traducció també d'aquest text de l'Italo Calvino. Diu així, diu Italo Calvino: què és avui la ciutat per nosaltres? Penso que el que he escrit és una mena de poema d'amor a la ciutat en el moment en què cada cop es fa més difícil viure-la com a ciutat. Potser estem arribant a un moment de la crisi de la vida urbana. Les ciutats invisibles, el seu llibre, són una mena de somni que neix del cor de les ciutats invisibles. Avui es parla amb la mateixa insistència de la destrucció de l'ambient natural. Estava dient-ho 1972. Avui es parla amb la mateixa insistència de la destrucció de l'ambient natural com de la fragilitat dels grans sistemes tecnològics que poden provocar fallides en cadena paralitzant tota una metròpoli. La crisi de la ciutat massa gran és l'altra cara de la naturalesa. La imatge de la megalòpolis, la ciutat contínua, uniforme, que va cobrint el món, domina també el meu llibre. Però llibres que profetitzen catàstrofes i apocalipsis ja n'hi ha masses. Escriure un altre seria pleonàstic i sobretot no és propi de la meva manera de ser. Bé, aquesta és la frase del llibre de Calvino que el professor Balducci utilitza com a fil conductor, per dir-ho així, del llibre i que avui també formarà part d'aquesta presentació. El professor Balducci és professor de Planificació Urbana i Polítiques Urbanístiques al Departament d'Arquitectura i Estudis Urbans del Politècnic de Milà, on ha sigut també vicerector d'aquesta universitat. Ha estat conseller de Planificació Urbana a l'Ajuntament de Milà, que vol dir
el que manava en planificació urbanística a l'Ajuntament de Milà, ha presidit l'Associació Europea de les Escoles de Planning i la Societat Italiana d'Urban Planners també. És autor o editor de 22 llibres, molts articles, etc. Veureu que en la revista que us he dit hi ha algunes referències més i precisament ha editat aquest llibre que us comentava de la Fundació Feltrinelli. Crec que una de les coses també que, i acabo de seguir la presentació perquè l'important és que l'escoltem amb ell i puguem fer el diàleg, una de les coses que també em va interessar molt de la presència del professor Balducci aquí és que Milà i Barcelona tenen molts punts en comú. O sigui, de fet, la reflexió que ell pot fer des de la seva vivència personal i professional a Milà és molt semblant a la que podem fer nosaltres des de Barcelona, perquè són dues ciutats, Milà deu tenir 1.400.000 habitants, nosaltres estem a l'entorn del 1.700.000, tenen una regió metropolitana d'uns 5 milions d'habitants, com nosaltres tenim una regió metropolitana d'uns 5 milions d'habitants, té un passat industrial tan important com el que té Barcelona, va patir o va gaudir de les onades d'immigració del sud al nord d'Itàlia, com nosaltres també ho vam fer-ho a Barcelona als anys 60, i ara també està en un procés de canvi molt important des del punt de vista també de la presència de nouvinguts. Abans la sessió que heu tingut amb la Blanca Garcés i el professor Francesc també ha anat a l'entorn d'aquest tema. Bé, doncs, aquestes semblances entre Milà i Barcelona jo crec que ens facilitaran també el diàleg. Ell parlarà en italià, teniu traducció si la voleu. Jo segurament també parlaré en italià i així serà més fàcil que no aneu canviant de tema i més o menys deixarem, com sempre, un quart d'hora al final per les preguntes. Alessandro, quando vuoi, puoi iniziare. D'entrada, moltíssimes gràcies. Estic molt content de ser aquí. És un honor. I, efectivament, aquest llibre va ser un intent d'investigar quines són les situacions actuals a les ciutats. En realitat, les ciutats han canviat profundament, s'han estès pel territori, han canviat també la seva població d'una manera molt profunda. I d'alguna manera també fa molts anys van superar aquella crisi dels anys 70 de la postindustrialització i després van tenir un període de molt d'èxit durant molt de temps. Actualment, en canvi, comencem a veure alguns signes de problemes, de problemàtiques. Tenim el tema de l'habitatge, que realment afecta molt a les grans metròpolis, el problema del canvi climàtic. De fet, si analitzem quines són les qüestions que estan amenaçant la salut de la ciutat, que el posen en una situació difícil, veiem que se'n parla poc, se'n debat poc. Per tant, i és per això estem parlant d'un llibre que jo no he escrit, jo he editat, he escollit les diferents contribucions d'autors, he treballat amb altres autors. I ha sigut aquesta labor d'investigar, és a dir, posar una darrere l'altra aquelles coses que veiem poc, però que en canvi estan canviant molt les ciutats. I com a mínim així potser intentar entendre-les i començar a entendre com podem reaccionar. I perquè el que vivim i veurem de Milà és molt aplicable a moltes altres ciutats. Aquest llibre està dividit en diferents parts. Hi ha una primera part sobre els grans invisibles, la qüestió del canvi climàtic i la qüestió de la salut. Molt breument, el canvi climàtic, n'estem tots al cas, sabem que les ciutats produeixen el 70% de les emissions, hem tingut calors molt intenses, les pitjors sequeres, això en tot el món, i ens trobem encara en aquest problema només quan hi ha grans desastres. I és més, tampoc tenim en compte el fet que hi ha una gran qüestió de desigualtat.
i molts riscos vinculats al canvi climàtic. Estem parlant de famílies que potser no tenen aire condicionats, poblacions que viuen prop d'alguns cursos fluvials i per tant pateixen més les inundacions, barris més vulnerables i per tant aquí les problemàtiques són nombroses. Què es fa en aquests casos? Potser són accions prou tímides, no s'acaba encarant el problema, no s'acaba agafant el toro per les banyes. Necessitaríem solucions molt més radicals. El replantejament de la mobilitat ja s'està fent, sí, però no és prou el que s'està fent i això, de fet, les dades ens diuen que no ho estem fent prou. La rehabilitació dels edificis, la reforestació urbana, elements que haurien de ser molt més consistents. L'altra gran qüestió és el tema de la salut. Ens va agafar la pandèmia poc preparats, a Itàlia ens va tocar els primers, molt, molt fort. Tota la racionalització del sistema sanitari se centrava tot en els hospitals i això va fer que empobrís moltíssim el territori. Tota la població, davant de la pandèmia, va anar a adreçar-se als hospitals i allà es va congestionar. Per tant, vam veure clarament que no estaven preparats. De nou va ser una dimensió invisible, era invisible i ara torna a ser invisible, de manera que tornarem a estar poc preparats quan vinguin altres sacsejades. Per tant, hem vist que sí, que per construir una ciutat sana hem d'estar preparats per esdeveniments catastròfics. I això implica plantejar escenaris, per exemple, qui pren les decisions en moment d'emergència, que vol dir també posar en prova la nostra capacitat de fer funcionar sistemes d'alerta i alhora també vol dir fer tot allò que ens podria ajudar, per exemple, a l'enjardinament, una sèrie d'activitats de suport, tota una sèrie d'activitats de prevenció en els barris i no només als grans hospitals. Per tant, estem parlant d'una dimensió que ha quedat silenciada i que amb el Covid va tornar a sorgir i que hauríem de mantenir ben alertes si volem evitar una altra catàstrofe. De fet, tindríem després un altre capítol que és el tema de la digitalització. Aquí a Barcelona se'ns parla de planificadors digitals. Sembla que estem molt avançats aquí a Barcelona amb això. Ara m'agradaria citar dos aspectes. Les plataformes han creat grans negocis, ens han perfilat a tots nosaltres per comptar-nos, per saber qui som, per saber quines són les nostres inclinacions, però el públic en realitat ha après poca cosa. És a dir, així com es diu amb la medicina, seria bo tenir serveis de precisió. Com medicina de precisió, serveis de precisió. Si aquí hi ha tota una capacitat pública com el que s'ha intentat fer, potser podríem resoldre el problema també d'aquesta gran diferenciació que tenim a la societat. I aquí és aquesta digitalització silenciosa, és a dir, es veu poc, és immaterial, per tant hem d'agafar-ho, fer-ho més tangible, saber que amb això s'ha de poder treballar. Després, un altre aspecte que es va veure molt amb el Covid, que va ser el treball a distància, amb una certa estabilitat. I això té grans potencialitats per tal de canviar, o com a mínim encarar d'una vegada per totes aquesta qüestió de la descentralització, però no amb ideologia. És a dir, com moltes empreses estan fent, almenys al voltant de Milà, 3 dies a casa i 2 presencials, o al revés, doncs aquells llocs que són potser només dormitoris puguin tenir una inversió per part de la població que torna i que no només viu, sinó que també treballa en aquests llocs, i per tant es pot reconquistar una certa qualitat urbana que s'havia perdut
perdut. Això és una cosa que s'ha de posar sobre la taula. La planificació de la feina a distància i en presència és una cosa que només està en mans de les empreses. Per tant, el sector públic no ho veu com una estratègia, perquè és una dimensió de nou poc visible. L'última part, per fer doncs, aquest resum del llibre, té a veure amb la població. Hi ha poblacions invisibles a les ciutats. De fet, per exemple, la gent gran. El progrés de la medicina ens ha permès desenvolupar molt la nostra esperança de vida, però aquí també trobem grans diferències entre zones riques i zones pobres. En el capítol de la salut es diu que a Torí, quan es passa del turó a la collina, que és la més rica, al barri més pobre, es perden 4 anys d'esperança de vida. A Roma, dels més rics als més pobres, estem parlant d'un 25% de mortalitat més. Per tant, sí, això existeix. I a part, tota aquesta gent gran, que cada vegada són més, la projecció que s'ha fet a Milà, estem parlant de 16.000 persones de més de 85 anys. I són sovint invisibles. Per què? Perquè estan tancats a casa. Les cases no estan adaptades, els edificis no els permeten sortir. Els barris, i aquí jo crec que Barcelona està bastant millor que Milà. Els barris no ofereixen la possibilitat de tenir serveis a una distància tolerables. I això és un problema que hauríem de posar sobre la taula, de fer-ho visible, de canviar el nostre sistema de serveis, sobretot tenint en compte aquests col·lectius, sabent com està construïda la ciutat, com són els apartaments, com estan fets els blocs de pisos, els barris. De l'altra banda tenim els joves. I els joves són invisibles no perquè quedin atrapats, perquè bé que els veiem, almenys després de la Covid, a Milà se'n va parlar molt, totes les bandes urbanes, tot el que passa, el vandalisme a la nit, però estem parlant doncs d'una població que es veu bastant negligida per les polítiques. A Itàlia tenim 1.600.000 joves nascuts a Itàlia que no tenen la nacionalitat perquè no tenen els documents i han d'esperar fins als 18 anys per fer la sol·licitud, i això és un problema més que notable. Els joves necessiten un espai, poden ser una força molt potent per la ciutat i en canvi estan gairebé ignorats. A part, també tenim moltíssims espais ignorats, abandonats i no sabem què fer-ne. De nou, aquí, fer visible la capacitat dels joves de ser actors del desenvolupament de la ciutat és un fet molt important. I faig un últim esment d'aquest punt, i és la diferenciació social, que cada vegada és més marcada. A Milà, fins al principi dels anys 90, era la ciutat menys desigual de la Lombardia. Ara és la més desigual. És també de tot Itàlia, la regió o la ciutat més desigual de tot Itàlia. Per què? Doncs perquè hi ha una població que sí que està vinculada a les finances i cada vegada són benestants, i després tenim doncs, el fenomen de la immigració amb una població empobrida, que són els que fan tots aquests serveis, des de cuidadors, missatgers, riders, serveis de neteja, és a dir, la part potser menys pagada. Per tant, tota aquesta polarització s'ha accentuat cada vegada més. L'autor que n'ha parlat d'això en el capítol parla d'una neoplebs. És com una nova classe, subclasse inclús, que planteja un problema. Per què? Doncs perquè van ser tan importants durant el Covid que van fer que poguéssim sobreviure. I de nou, ara ja no se'ls considera. El problema de l'habitatge realment s'escapa a les seves possibilitats. Aquesta seria doncs, una primera part d'aquestes una sèrie de dimensions doncs, que hauríem de poder encarar. Crec que tot el que has dit
pot ser aplicable en el cas de Barcelona, potser amb alguns matisos, amb alguna diversitat. Per exemple, el tema del clima. Abans recordàvem aquella expressió o aquelles paraules del Calvino, era el 72. Ja fa 50 anys ens advertia de la dificultat de les ciutats per mantenir una relació amb la natura que fos més simètrica. Crec que Milà té 160 quilòmetres quadrats i 1.400.000 habitants. Nosaltres tenim 1.700.000 persones amb 100 quilòmetres quadrats. Això vol dir que la densitat de població a Barcelona és major. Hi ha avantatges i desavantatges. Des d'un punt de vista climatològic o de l'emergència climàtica, si no som capaços de canviar bona part de la nostra mobilitat o de moure'ns per la ciutat, de plantejar com serà el futur d'aquesta ciutat, els problemes no pararan d'aparèixer. L'avantatge vostre, potser per tu no és un avantatge, i és que no teniu mar. Aquí se'n parla molt, que no agrada, la platja de Madrid no agrada. Des del punt de vista climàtic, la possibilitat que el mar comenci a pujar i que d'aquí a 30 anys arribi a la plaça Catalunya, bé, no és cap ximpleria, és a dir, podria passar. Per tant, tenim un problema de densitat. Barcelona i París són les ciutats més denses, densament poblades d'Europa. L'Hospitalet, a la Florida concretament, és el barri més densament poblat de tot Europa. De nou, aquí veiem avantatges i desavantatges. Per exemple, a l'hora de recollida de residus, és més avantatjós, però des del punt de vista climatològic, per tal de fer front a aquest repte, no està tan clar. Com deies abans, la mobilitat està encara molt centrada, tot gira massa al voltant del cotxe. Per tant, és imperatiu que plantegem aquests temes. Els últims dies s'ha sentit que a La Haia, dels Països Baixos, han decidit prohibir qualsevol publicitat de benzina. És a dir, tot el que tingui a veure amb carburants i combustibles fòssils. La idea és prohibir la benzina en els propers anys, abans de 2030. Estem parlant d'una ciutat com La Haia. Estan molt avançats en aquest sentit. Per què? Perquè saben les complicacions que ens durà el no fer-ho. Aquí ja s'ha començat a treballar en aquesta direcció en els últims anys. Crec que has pogut visitar la Superilla. És aquesta idea de pacificació, una idea també que preveu la creació de carrils bici. Això sí ha dut un canvi. De tota manera, l'extensió de Barcelona permet poder caminar. De fet, el primer mitjà de mobilitat a Barcelona és anar a peu. Un 20% de població sí que agafa el cotxe per desplaçar-se. Ara bé, cada dia ve molta gent a treballar aquí. Tinc les xifres. 700.000 persones de Barcelona treballen a Barcelona, però 136.000 habitants de Barcelona treballen fora de Barcelona i 257.000 persones entren a Barcelona a treballar. Per tant, estem parlant de 136.000 persones que surten i 257.000 que entren.
més enllà de que la gent de Barcelona no utilitzi el vehicle, l'automòbil, sabent doncs, també que els trens i altres mitjans de transport públic no funcionen. Suposo que saps que això és un problema prou majúscul. Doncs clar, veiem doncs, que estem encallats, que no estem resolvent-ho. Ara s'està parlant d'ampliar les superilles a altres parts de la ciutat. Per exemple, a Carretera de Sants, Passeig Maragall, Rocafort, Sicília. És a dir, sí, hi ha propostes per ampliar aquest projecte a superilles i dificultar més encara l'ús del cotxe. Està clar que molta gent no hi està d'acord. Hi ha un gran lobby dels cotxes, que és el RAC, que diu que ja ens hem passat de carrils bici, que ja no se'n poden fer més perquè si no s'estan utilitzant prou aquests carrils bicis. Aquesta és l'afirmació que fa el RAC. Per tant, és un problema. L'altre problema important és el tema de l'habitatge. O on habita la gent. Tot sovint no compleixen les condicions per poder fer front al canvi climàtic. Hi ha alguns barris, en especial de la ciutat, que es troben en aquesta situació. Per tant, tota aquesta idea de rehabilitar la condició als habitatges serà una cosa molt necessària per fer. Aquí hi ha una certa relació entre això que estem dient. És com una policrisi, on hi ha un problema social, hi ha un problema encara més greu des del punt de vista climàtic i encara més gran des del punt de vista d'habitatge i encara més gran des del punt de vista dels joves. Tot això no es pot separar, tot això va de la mà. Abans parlaves de la salut, la sanitat. La gent de Barcelona coneix bé la idea doncs, de que si agafes el metro a les Corts i baixes a Drassanes, estem parlant de 4 o 5 parades de metro i baixes també 6 anys d'esperança de vida. Tu no, Només que si agafes, és a dir, que la gent que viu a les Corts i la gent que viu a Drassanes, estem parlant de 6 anys d'esperança de vida. I potser estem parlant de menys de 2 quilòmetres de distància els que separen Sants, les Corts de Drassanes. Per tant, sí, les condicions socials estan molt relacionades amb les condicions de salut i també, molt probablement, amb les condicions climatològiques. Per exemple, en alguns llocs, per exemple, la relació on vius i els espais públics verds, jardinats, propers, com es pot fer? Com es pot establir aquesta relació? El Raval, per exemple, quan arribem doncs, a nits amb més de 30 graus o durant el dia que passem dels 40 graus, com pots viure en aquesta ciutat en aquestes condicions si no hi ha com refugis verds? És un tema molt important. I després d'això s'afegeix a problemes de caràcter social. Per tant, aquí o som capaços de fer més evidents aquests temes, que sembla que no ho estan siguent prou, o som capaços de reforçar la connexió entre el que sabem i el que fem, perquè moltes coses sí que les sabem, el problema és que no les fem. És a dir, no estem sent capaços de posar en pràctica totes les coses que sabem que hem de posar en pràctica. Abans tu comentaves el tema de digitalització i el treball en remot.
Aquí, els efectes de la pandèmia, també hem començat aquí tot el tema del teletreball. Treballar a distància. La previsió era que després de la pandèmia o amb la digitalització hi hauria menys desplaçaments. I no ha sigut el cas. El fet que es faci teletreball, el fet que hi hagi més possibilitats de treballar en remot sense desplaçar-se no ha tingut aquests efectes. És a dir, el grau de mobilitat de la gent és enorme. I tot sovint això pot ser perquè la digitalització et permet no treballar a casa teva, sinó treballar de qualsevol lloc. Per tant, els instruments de treball, els instruments de comunicació no són fixes. És a dir, tu pots agafar, tu t'has agafat aquí l'ordinador, per exemple, no? Tens el mòbil, doncs el mateix pot ser en un altre lloc. Per tant, no pel fet de poder treballar a distància deixes de desplaçar-te. Els desplaçaments, de fet, han incrementat, són més, de fet, dels que es preveia amb la implementació del teletreball i dels mitjans digitals. Doncs aquí de nou veiem una manca d'informació real del que està passant. És a dir, estan passant coses, anem sempre per darrere. Passen coses i nosaltres sempre anem endarrerits a l'hora de canviar les coses. Quan volem canviar les coses, ja se'ns ha anat el tren. Abans també comentaves els que són invisibles des d'un punt de vista humà. Aquí les semblances amb Milà són moltes. Per exemple, quanta gent viu sola aquí, a la ciutat? Estem parlant d'un 13% a Barcelona, de cases a Barcelona on només viu una única persona. I si analitzem els que tenen més de 65 anys, són un 25% els que viuen sols i un 30% de gent de més de 70 anys que viuen sols. És evident que el tema que tenim per davant és tot el tema de les cures de totes aquestes persones. I és que hi ha una resistència lògica, sí, de les persones. Ells volen estar a casa seva, ells volen mantenir la relació doncs, amb el seu barri, amb les seves relacions socials. El fet d'anar a un altre lloc, parles amb la gent i ells estan totalment en contra. Per tant, cada vegada més necessitem gent que cuidi aquesta gent. I ja hi són, però són invisibles. No tenim dades fiables de quants són els que estan cuidant. Per què? Perquè tot el tema de les cures té a veure molt amb l'estructura familiar. No hi ha un compromís públic per les cures. Sí que s'han començat a fer coses, per exemple, la superilla social. No sé si sabeu de què va. És a dir, són una sèrie de servei d'atenció domiciliària. Doncs en lloc de tenir 100 persones en un barri que tinguin una visita d'una persona o que els vegi una persona 2 hores a cuidar-los, a assistir-los, si fas una estructura de serveis per totes aquelles 100 persones que viuen més o menys a prop, aquests serveis poden ser, esclar, molt més flexibles. I a part, també pot fer que aquestes persones es relacionin entre ells. I això, des d'un punt de vista social, doncs és un avantatge. Fa molts anys va haver una gran onada de calor i allà doncs i sobretot va morir molta més gent gran a causa del calor. No teníem, les dades van arribar després. Per què? Perquè eren invisibles.
I amb això el que vull dir és que la capacitat de saber què passa, això és hi ha un programa que no sé si el coneixeu, es diu Radars. Aquest programa fa doncs, que hi hagi petits comerços des de la farmàcia, des de la tenda de queviures. Són els radars i són ells els que avisen els serveis públics comunitaris del barri si al cap d'uns dies aquella persona doncs, que cada dia anava allà a comprar els medicaments o va comprar el pa, doncs ja no hi va. Per què no hi va? Doncs això és el que s'ha d'investigar. És una manera, aquest programa Radars, de donar visibilitat al que és invisible. Ara bé, si no pots fer-ho, si no pots aquesta visibilitat, doncs ja sabem, no?, com acaben les coses. Una pregunta. No sé si sabeu quantes persones hi ha a Catalunya de més de 100 anys en l'any 1980. Doncs eren 23 persones. 23 persones a Catalunya de més de 100 anys. Quantes persones hi ha ara de més de 100 anys? Algú m'ho sabria dir? 2.300 persones. A Barcelona hi ha 1.000 persones de més de 100 anys. Jo, quan treballava de regidor, vaig preguntar si es mantenia el costum que l'alcalde anava a casa del que feia 100 anys per fer una petita celebració, i em van dir que no, que és que era impossible, que és que ja no donava de sis, que si no es passaria el dia anant de celebració en celebració d'algun habitant que fa 100 anys. Per tant, sí, el canvi demogràfic és una gran notícia, però també implica doncs, un gran canvi amb el tipus de servei que hem d'organitzar a les ciutats. I aquí no estem preparats encara. Hem començat amb algunes petites experiències, com per exemple les superilles, però encara estem molt endarrerits. Sí, per comentar alguns punts que has tret a relluir, que m'han semblat molt rellevants. D'entrada, patim sempre, encara més a Milà, que és coneguda per ser una ciutat molt pragmàtica, no? D'accés potser de realisme. Totes les coses es fan i es poden fer, però amb mesura sempre. Per exemple, durant la Covid, com totes les ciutats, doncs vam fer més carrils bicis, vam fer doncs, aquestes places tàctiques on la gent podia trobar-se per recuperar una mica d'espai amb dels protestes, i com que van ser mesures que es van fer amb molta prudència, van tenir moltes protestes però poques eficàcia. Recordo parlar amb els responsables, és a dir, i els que protesten, que ja sabem que protestaran, no? Doncs endavant, prenem una decisió més radical i tanquem tots aquests carrers. La Covid, la pandèmia, el que ens va ensenyar és que pot haver un moment que tot pot canviar. La ciutat es pot aturar del tot. I totes les coses que semblaven impossibles, de cop i volta, doncs ens veiem obligats a fer-ho. I sabem que, per exemple, el canvi climàtic doncs, té aquest caràcter, és silenciós fins que surt, fins que aflora. Parlaves del mar. Vam gastar milers de milions d'estudis, vam fer les barreres mòbils a Venècia, aquelles doncs, que s'aixequen o que es baixen doncs, quan hi ha marea alta, i llavors ja sabem ara que les previsions més sinistres, que de fet són les més realistes també, molt probablement aquestes barreres que han costat molts milions i que s'han fet molts estudis no n'hi haurà prou, perquè el nivell del mar serà segurament més alt que aquestes barreres. Per tant, doncs com encarar aquest tema del canvi climàtic a través d'un conjunt de mesures que
sabem que hi som, doncs potser ens hauria d'empènyer a prendre decisions més radicals. Una segona observació que fa referència a la vostra experiència des d'aquí a Barcelona de les Superilles, que em semblen increïbles, molt interessant des del punt de vista de la mobilitat, l'organització, i que en alguns aspectes inclús que m'agrada molt més que tota aquesta idea de la ciutat a 15 minuts, perquè és molt, molt complicat. Aquesta dimensió d'aquesta superilla social crec que afegeix molt de significat, dona molt de significat, perquè no és només el fet de tenir serveis a una distància tolerable, sinó que també fa que ens puguem organitzar molt millor tota aquesta prestació de serveis. Després, una tercera observació és el tema de la policrisi i que una cosa va de la mà de l'altra. Ben cert, amb aquest llibre de la ciutat invisible, el que hem vist és que pel canvi climàtic, la salut, la digitalització, tots els aspectes que podem considerar, la qüestió de la injustícia o de l'exclusió de segons quines franges de la població es posa de manifest i és molt clar. I és aquí on ens plantegem el problema, però vejam, la ciutat pot seguir sent una ciutat amb bona salut amb aquestes grans diferències o és just ara el moment on necessitem un projecte que ja abordi el tema de la desigualtat, perquè la ciutat de sempre, abans us comentava que havia sigut una ciutat desigual, doncs perquè sempre les ciutats han sigut benestants però menys desiguals en el seu moment. Dins de les dinàmiques urbanes també tenien la seva capacitat de mantenir o combinar les diferents categories socials. Això ja no és el cas ara, això ja no passa ara, per tant tenim un problema. Una desigualtat extrema podem trobar-nos amb problemes extrems també, pel que fa a la cohesió, pel que fa a la convivència, i això és una qüestió que s'ha de prendre en compte. També Milà té aquest problema que dobla la seva població durant el dia. Els desplaçaments no s'han reduït. Les poques investigacions que existeixen i que relacionen el desenvolupament de la digitalització i com avancen els desplaçaments demostren que mentre que nosaltres pensàvem que com més digitalització, menys mobilització, és just el contrari, perquè cada vegada tenim més motius per desplaçar-nos, tenim més informació per saber què està passant a altres llocs. I això pot ser que ens interessi, per tant, més desplaçaments. El tema aquest de 3 dies a casa i 2 en presència, això és un altre tema. Això no és tant per reduir els desplaçaments, sinó més requalificació de llocs, de poblacions que es poden veure requalificades. Perquè, esclar, si la gent inverteix temps i diners allà on viuen, en el seu barri, que passa temps i, per tant, estalvia temps anant amunt i avall, doncs això podria ser interessant. És a dir, potser no millorarem els desplaçaments, però com a mínim sí que es podrà revitalitzar certes zones que eren com zones dormitoris, i potser també la tensió en el centre de la ciutat es podria reduir, perquè clar, ara tot es concentra en el centre de la ciutat, i en canvi a l'àrea urbana, ara metropolitana, només hi ha com una exportació de la població. En aquestes situacions sí que hem vist que hi ha hagut una intenció de reequilibrar la relació entre casa i feina, i potser això podria portar algunes dinàmiques interessants. Aquí la sensació que hi ha més situació a la ciutat, hi ha una cosa molt estranya,
i no sabem exactament les regions. Hi ha una enorme mobilitat de gent que arriba i que marxa de Barcelona. Això és una constant. L'any passat van marxar 133.000 persones de Barcelona, però en van arribar, se'n van empadronar 117.000. Per tant, vam perdre 20.000 persones. Si fem la resta d'entre els que van marxar i els que van venir. Però això és una constant en els últims anys. Barcelona, l'Hospitalet, Badalona i Santa Coloma estan perdent població. I Sant Just Desvern, Sabadell, Vilanova, Sant Joan d'Espí, Llinars, Vilafranca estan incrementant la població. Això molt probablement està relacionat amb el preu de l'habitatge. Però també té relació amb factors de mobilitat, perquè, vejam, aquesta gent que marxa segueix treballant aquí? Té els pares en una altra banda i els nanos van a l'escola en un altre lloc? No són habitants, són transitants. És a dir, es desplacen constantment d'un lloc a l'altre. I això vol dir que, de nou, no té res a veure amb l'estructura de treball, de la relació entre on vius i on treballes, que abans, temps ençà, era com una relació molt més fixa. Jo crec que el grau de moviment és molt elevat, però no sabem ben bé on va parar la gent. Per exemple, a les escoles tenim la idea de la matrícula viva. Hi ha gent que arriba, hi ha gent que marxa, però si vas a certes parts de la ciutat et diran que és molt normal que aquells alumnes potser l'any que ve ja no hi siguin, que ja hagin canviat d'escola. Hi ha gent migrant doncs, que arriben però no tenen intenció de quedar-se a la ciutat. Estan de passada a la ciutat per anar a una altra banda. De nou, una invisibilitat de moviment que crea molts problemes. Parlaves abans de la desigualtat. Tenim un tema molt sensible. Quants alumnes no graduen a 16 anys, no acaben l'ESO als 16 anys. A Nou Barris, quants no acaben als 16 a Sarrià Sant Gervasi i quants no acaben a Nou Barris? No? Estem comparant un dels barris o districtes rics de la ciutat amb un districte amb un nivell de renda més baix. A Nou Barris estem parlant d'un 25% de nens que no graduen a l'any que els tocaria. Sarrià Sant Gervasi estem parlant del 4%. Són molts punts percentuals de diferència. Sempre hem pensat, sempre hem invertit molt en la idea del factor redistributiu de l'educació com un element central de l'estat del benestar. I ara, malauradament, veiem els límits d'aquesta capacitat redistributiva. Parlaves de joves, tu també. Els joves també estan veient no? de l'esforç, de la meritocràcia. Vam tenir un entrenador del Barça que deia per qui es llevi ben d'hora arribareu on vulgueu. No? L'herència, el llegat de la família o de l'emergència climàtica, si no som capaços de canviar bona part de la nostra mobilitat o de moure'ns per la ciutat, de plantejar com serà el futur d'aquesta ciutat, els problemes no pararan d'aparèixer. L'avantatge
vostre. Potser per tu no és un avantatge, i és que no teniu mar. Aquí se'n parla molt, que no agrada, la platja de Madrid no agrada. Des del punt de vista climàtic, la possibilitat que el mar comenci a pujar i que d'aquí a 30 anys arribi a la plaça Catalunya, bé, no és cap ximpleria, és a dir, podria passar. Per tant, tenim un problema de densitat. Barcelona i París són les ciutats més denses, densament poblades d'Europa. L'Hospitalet, a la Florida concretament, és el barri més densament poblat de tot Europa. De nou, aquí veiem avantatges i desavantatges. Per exemple, a l'hora de recollida de residus, és més avantatjós, però des del punt de vista climatològic, per tal de fer front a aquest repte, no està tan clar. Com deies abans, la mobilitat està encara molt centrada, tot gira massa al voltant del cotxe. Per tant, és imperatiu que plantegem aquests temes. Els últims dies s'ha sentit que a La Haia, dels Països Baixos, han decidit prohibir qualsevol publicitat de benzina. És a dir, tot el que tingui a veure amb carburants i combustibles fòssils. La idea és prohibir la benzina en els propers anys, abans de 2030. Estem parlant d'una ciutat com La Haia. Estan molt avançats en aquest sentit. Per què? Perquè saben les complicacions que ens durà el no fer-ho. Aquí ja s'ha començat a treballar en aquesta direcció en els últims anys. Crec que has pogut visitar la Superilla. És aquesta idea de pacificació, una idea també que preveu la creació de carrils bici. Això sí ha dut un canvi. De tota manera, l'extensió de Barcelona permet poder caminar. De fet, el primer mitjà de mobilitat a Barcelona és anar a peu. Un 20% de població sí que agafa el cotxe per desplaçar-se. Ara bé, cada dia ve molta gent a treballar aquí. Tinc les xifres. 700.000 persones de Barcelona treballen a Barcelona, però 136.000 habitants de Barcelona treballen fora de Barcelona i 257.000 persones entren a Barcelona a treballar. Per tant, estem parlant de 136.000 persones que surten i 257.000 que entren. Més enllà de que la gent de Barcelona no utilitzi el vehicle, l'automòbil, sabent també que els trens i altres mitjans de transport públic no funcionen. Suposo que saps que això és un problema prou majúscul. Doncs clar, veiem que estem encallats, que no estem resolvent-ho. Ara s'està parlant d'ampliar les superilles a altres parts de la ciutat. Per exemple, a Carretera de Sants, Passeig Maragall, Rocafort, Sicília. És a dir, sí, hi ha propostes per ampliar aquest projecte a superilles i dificultar més encara l'ús del cotxe. Està clar que molta gent no hi està d'acord. Hi ha un gran lobby dels cotxes, que és el RAC, que diu que ja ens hem passat de carrils bici, que ja no se'n poden fer més perquè si no s'estan utilitzant prou aquests carrils bicis. Aquesta és l'afirmació que fa el RAC. Per tant, és un problema.
L'altre problema important és el tema de l'habitatge, o on habita la gent. Tot sovint no compleixen les condicions per poder fer front al canvi climàtic. Hi ha alguns barris, en especial de la ciutat, que es troben en aquesta situació. Per tant, tota aquesta idea de rehabilitar la condició als habitatges serà una cosa molt necessària per fer. Aquí hi ha una certa relació entre això que estem dient. És com una policrisi, on hi ha un problema social, hi ha un problema encara més greu des del punt de vista climàtic i encara més gran des del punt de vista d'habitatge i encara més gran des del punt de vista dels joves. Tot això no es pot separar, tot això va de la mà. Després hi ha el tema dels pisos buits. Està clar que és un problema. En alguns casos estem parlant de dimensions fisiològiques, és a dir, en el metabolisme de la ciutat hi ha un percentatge sempre de pisos buits. Està clar que si estan buits a favor del turisme, això farà que hi hagi altres transformacions més endavant. A Berlín va haver-hi una política molt valent, que allà també es troben amb un problema d'habitatge molt marcat. Es va fer gairebé com una obligació de llogar les cases buides, que després això l'administració pública ho volia garantir. Va haver-hi moltes protestes i de nou crec que no es va poder acabar aplicant. I sí, és una qüestió notable, important. Sobre aquests temes diria que heu comentat qüestions molt clares pel cas de Barcelona i que sí, fins a un cert punt també està passant a altres ciutats, i és el procés d'expulsió de la gent de la ciutat, la gent que té menys recursos se'n va, tot el problema de la gentrificació, i quan són ciutats més turístiques com el cas de Barcelona, doncs els efectes encara són més pronunciats. Hi ha aquesta substitució del comerç tradicional pel comerç de franquícies. Tot això és cert. El tema és la capacitat, quina és la capacitat dels governs de poder donar resposta a aquestes tendències, són tendències globals. Això s'ha volgut fer aquí en els últims anys, aquesta voluntat de resposta. I va haver una resposta molt potent en el sentit contrari, i això crec que és important, per part d'aquells que sí que governen la ciutat més extensa, que no són els municipis. És a dir, qui són? Les grans empreses de gas, d'aigua, de llum, d'electricitat, tots els grans fons d'inversió. Ells no tenen els problemes dels límits administratius. Agbar, Endesa, Enagás, no tenen problema. Que la seva feina acaba allà on s'acaben els límits de Barcelona, no? Tenen una xarxa de serveis que estan per tot arreu, i clar, aquí hi ha un poder molt important, i són ells els que en aquestes condicions poden desafiar, poden portar al límit la capacitat de presa de decisions. Si no ets capaç de tenir una capacitat de resposta al mateix nivell del poder d'aquestes empreses de serveis bàsics, la possibilitat de reequilibrar aquesta lluita, que és una lluita evident sobre el territori, bé, doncs aquí tindrem que... Quan la companya parlava de planificació, es pot
ells ja fan la planificació, perquè planifiquen per tot el territori i els fons d'inversió també planifiquen per tot el territori. El problema és tenir una capacitat de planificació del mateix nivell de l'altra banda. I d'altra banda que tenim un problema de fragmentació. Per tant, no és una qüestió de si tenim un govern més o menys fort des del punt de vista metropolità, d'un punt de vista simbòlic. No, és un problema de capacitat de resposta dels poders públics a la capacitat d'influència que tenen els operadors i els agents privats. I és per això que necessitaríem un nivell de govern que estigui a l'altura, que estigui a la mateixa alçada per poder fer aquestes coses. En aquestes companyies està clar que estem molt més a favor de la fragmentació que pas d'un govern fort, no ens enganyem, i això ja es veu. Els que estem una mica atents als processos, a tot el que està passant, doncs això és una cosa que es veu. I per tant, l'última vegada que es va fer una planificació a l'àrea metropolitana de Barcelona va ser el 1975. El Pla Metropolità General. Fa 50 anys, això. De l'última vegada que es va haver aquesta voluntat de planificació. I ara s'està començant a fer, però només en l'àrea metropolitana petita, no en un sentit més ampli. Tenim una última pregunta. Si algú... M'ha semblat molt significatiu la relació que feia de la relació entre els desplaçaments i la digitalització. Jo volia preguntar quina és la xifra, quina és la qualitat de la informació que estem parlant, perquè penso que aquesta informació, la que arriba a través dels canals digitals, potser és una comunicació més aviat relacionada amb el consum, amb la publicitat. I penso que potser el problema és aquest, la qualitat de la informació tot sovint determina la manera com es narra, com s'explica una ciutat. I és així com l'obtenim. Per tant, potser no seria una informació autèntica i genuïna. Potser és per això, aquesta manca d'informació genuïna, que fa que les ciutats realment siguin invisibles. No sé si m'estic explicant amb aquest petit matís que volia posar de relleu. I això també podria aplicar-se amb el tema del turisme. Sí, estic d'acord. Bona part de la informació que rebem ens convida a fer coses que potser no són del tot necessàries, però jo em veig molt difícil que tinguem capacitat de governar-ho o controlar-ho, perquè d'un cert punt de vista potser ja és bo que no es governi ni es controli. Potser seria més interessant que tinguéssim capacitat de fer visible totes aquestes petites iniciatives que surten des de baix. Això és un altre capítol, que genera una informació diferent a la informació purament comercial, no? Tota la feina que fan les associacions de voluntariat de les associacions de barri que tenen iniciatives per reprojectar els propis espais i que estan realment molt capil·laritzades en ciutats, per exemple a Milà segur, i estic també convençut que a Barcelona també serà el cas, i potser seria més aviat una qüestió de contrastar una informació més comercial amb una informació que existeix, però potser és poc visible comparat amb aquesta informació més
perquè potser està més capil·laritzada, perquè està més estesa, i que són aquells que fan aquestes coses que tenen... que cuiden el territori, que tenen cura del territori. Hi ha un llibre de Latour que deia de tornar a la terra, de tornar a cuidar el propi espai, a tenir cura del propi espai com una estratègia. Això s'està fent, sí, però no es veu prou. Bé, hem de deixar-ho aquí. Vull agrair a Alessandro Balducci la seva intervenció, però abans de tancar us haig de fer alguns anuncis. Per exemple, el fet que ara, d'aquí una estona, en aquest mateix pati, hi haurà una lectura dramatitzada d'un text fantàstic, per altra banda, de la Simone Weil, Vida d'una esclava, una lectura dramatitzada que farà la Míriam Iscla, i ho farà a les 9, és a dir, d'aquí molt poca estona. I demà, aquí, hi ha una xerrada que és més enllà de l'humà, transhumanisme, intel·ligència artificial, i en parlaran l'Ander Sandberg, investigador a l'Institut for Future Studies, i el Camil Ungareanu, que és professor de filosofia política a la Pompeu Fabra. Molt bé, després d'aquests anuncis, moltes gràcies i bona nit. Gràcies.